l'11 de setembre jo me'n vaig a manifestar primer perquè fa anys que hi ha uns quants nord-catalans que ho fan i sobretot perquè hi hem guanyat, com diu, la democràcia ha guanyat. Tenir una república independent catalana, catalana a més, hem guanyat. I em sembla talment lògic per la història, hi ha realment tot un llistat de raons.